rius desbordats, fang, cotxes amuntegats, ponts desapareguts, morts, ataüts, voluntaris. Segur que aquests dies ho teniu a la retina. I sí, parlem de València. Però no només parlem de València. Aquestes imatges, exactament les mateixes, les podem trobar l'any 62 a Terrassa, la riuada del 62. La nit del 25 de setembre del 62, l'aiguat va arrasar una superfície d'uns 900 quilòmetres quadrats de tot el Vallès. Ràdios, televisions, diaris van recollir durant setmanes la magnitud de la tragèdia. Sota un gruix de fang, llars i empreses destruïdes, barris sencers gairebé esborrats, la mort de centenars de persones, imatges dantesques, imatges de desesperació, dolors immens reflectit en la gent, en les famílies, en els empresaris, en els comerciants, en tothom. Les mostres de solidaritat van arribar de tot el món. Just hores després de saber-se la notícia, ja n'hi havia dels Estats Units, de França, d'Alemanya, d'Andorra, dels Països Baixos, del Marroc, del Vaticà, d'arreu. Dies i setmanes posteriors també en van arribar fins i tot de la Unió Soviètica, el gran dimoni del règim franquista. Van arribar muntanyes de roba, calçat, mantes, llits i altres ajuts. Una part mai va arribar als damnificats. Les donacions econòmiques també van ser canalitzades pel règim franquista mitjançant el que se'n deia Subvenció Nacional, que gestionava el govern civil de Barcelona. Va comptabilitzar fins a 200 milions de pessetes, tot i que es va saber després, que entre els afectats només se'n van distribuir uns 165. Si les empreses van rebre continus préstecs i subvencions per fer front a la modernització, els afectats i les famílies no els van rebre. Si més no, no tothom en va rebre. Passats uns dies, quan fins i tot els diaris deien que ja no calia enviar més gent a les zones damnificades, hi havia molta gent que no havia rebut absolutament res. I precisament, avui tenim aquí en Ramon Rosset, que va ser el responsable l'any 62, a partir d'aquell tràgic del fatídic 25 de setembre, del magatzem on arribaven els ajuts de fora. Ramon, molt bon dia. Bon dia, què tal? Què tal, com va això? Sí, home, Sí? Te'n recordes encara de... ara me'n recordo de moltes coses. Comencem una miqueta, tu aquella nit, la nit del 24, la nit del 25, on eres? Què vas fer la nit abans? Vas saber veure com plovia? Jo tenia que fer uns estudis per una de les empreses damnificades. Ho vaig saber després que eren damnificada. I estava a casa fent aquest estudi. Estava plovent molt fort i de cop i volta marxa la llum. Clar, sense llum no podia treballar. Vaig dir, bueno, sopem i després, si ve la llum, acabaré de fer aquest estudi. La llum no venia, després de sopar tampoc, i vaig decidir anar-me'n a dormir i aixecar-me més d'hora. O sigui que jo vaig passar la nit aquesta de la riada dormint. Ni sense saber que plovia? Sense saber que havia plogut tan fort, que plovia sí perquè va ploure i va ploure fort, però esclar, no m'imaginava que cap a la part de Sant Llorenç del Munt i tota la serra de l'Obac i tot això hagués caigut tanta aigua, perquè, no sé, parlen de 180 litres per metre quadrat en qüestió de 3/4 d'hora, una hora, vull dir, parlaven. Les mesures d'aquell temps potser tampoc eren ben exactes, o prou apropiades, no sé si n'hi havia masses, però es parlava d'això. I està clar, aquesta quantitat d'aigua, en tan poc temps, va produir una riada que després els efectes els va veure tothom. Quan te n'assabentes a la riuada? Perquè tu lleves d'hora, ja et llevaves d'hora... Jo em vaig llevar d'hora, acabar de fer l'estudi. Vaig acabar de fer l'estudi aquest, vaig agafar els papers i me n'anava cap a l'empresa, que era Aimeric i Amat, aquí on estem ara, i aleshores vaig pel carrer i quan passo al pont del passeig trobo un treballador d'aquesta empresa que el coneixia i tot plegat, i em va preguntar on anava i li vaig dir, vaig a l'empresa tan tranquil, i en lloc de, ell em va explicar més o menys el que havia passat i tot plegat, i aleshores en lloc d'anar a l'empresa ja vaig anar directament cap a l'Institut Industrial, que és allà on teníem l'oficina de productivitat. Quan vaig arribar allà, més o menys ja em van assignar una feina si la volia fer, que era cuidar-me del magatzem de recepció de tots els donatius que
que venien cap aquí a Terrassa.